Sí, que és veritat que es preveu que el rival que vindrà a l'Eivissa doncs ens esperarà una mica més en bloc mig baix i sí que potser ens donarà una mica més de control de la pilota i això farà que bueno, doncs necessitem gent amb bon control de pilota, ser agressius, portar la dinàmica del partit i amb això estem. Sí, hem parlat, hem vist les imatges, però tampoc l'he volgut donar que sigui una cosa que ens obsessionem. Sabem que és una de les coses que hem de millorar molt, però sense obsessionar-nos. L'hem donat la importància que té la pilota parada, però ja et dic que no hem fet més ni menys que altres setmanes. Sí, em preocupa perquè al final, i més tal com serà el partit, que necessitarem tenir la pilota i tenir un bon ritme de joc, doncs em preocupa veure com està l'estat de joc. Sé que estan treballant, arribarà molt justet, no sé si la pluja d'avui doncs, anirà millor, però no crec que estigui en perfectes condicions per jugar. És una cosa que em preocupa, que estem amunt, però bueno, sé que estan treballant, estan intentant que arribin les màximes condicions possibles i al final, com sempre, ens adaptarem com estigui el joc, el terreny de joc i ho plantejarem igual. Rubén està bé, ja està entrenant amb el grup. Càmera, sí, és veritat que ha estat entrenant mig encara. Esperem a demà a veure com evoluciona. Esperem que pugui entrar a la convocatòria. Sí, com bé has dit, ara mirar la classificació, no, la veritat que no condueix a res, però sí que ja es veu o es pot documentar, intuir, a començar a intuir quins són els equips que estan més forts o que estaran més forts en aquesta categoria i bueno, ja et dic, al ser tan llarga la Lliga encara donarà una volta a la classificació i segur que molts equips que potser ara no han començat gaire bé després estaran a dalt i al revés, no? Al final ens hem de centrar en nosaltres, els 3 punts que tenim davant l'Eivissa són molt importants per nosaltres doncs, per seguir en les posicions de dalt i amb això és el que tenir més preocupació. Bueno, no, sí que és veritat que com podem veure amb els resultats, no? La igualtat que hi ha als marcadors últimament i jo crec que serà la tònica d'aquesta temporada. I al final que estigui més amunt o més avall no varia gaire el nostre plantejament. El plantejarem exactament igual, veient una mica per on podem fer més mal, per on ens poden fer ells mal i plantejar el partit d'aquesta manera doncs, per intentar guanyar, però ja et dic que no variarà gaire estant a dalt o estant a baix. Sí, no miro molt més enllà. Sí que és veritat que hem d'estar una mica pendents com estan físicament, si podran aguantar doncs, 2 o 3 partits a la setmana, depèn quin jugador doncs, podrà aguantar o no, però sí que he plantejat una miqueta ja pensant una mica també en Múrcia, però ja et dic que li dono el partit més important per mi ara mateix és el d'aquest diumenge i he mirat una miqueta per sobre ja què podem preveure o fer davant del Múrcia i poca cosa més. Sí, pot haver canvis igualment, per això sempre us dic que la plantilla que tenim avui en dia és tinc la gran sort de que podem fer diversos plantejaments amb diversos jugadors i espero que tots estiguin enxufats al 100% perquè ja els he comunicat que poden passar de jugar o no jugar en una setmana doncs depenent del rival, del que penso, de com podem fer més mal al rival i és una mica la idea que tenim aquesta temporada. Sí, també ens anirà bé. Doncs el partit de Copa, lògicament, el competirem i l'anirem a guanyar. Però també ens anirà bé doncs, per jugadors que potser encara no han jugat o disputat 90 minuts tinguin l'oportunitat de jugar-hi i també ens pot venir bé amb aquest aspecte doncs, que els jugadors que amb menys minuts doncs, puguin agafar una mica ja de ritme més de competició. Però ja et dic que sempre buscant el competir-ho i l'intentar guanyar. No ficaré jugadors que veig que no estiguin bé físicament o que veig que no estiguin bé per guanyar el partit.